tarda a tothom. Bé, com deia l'Antoni, jo parlaré una mica de com arribar, de com podem fer canvis dintre les nostres escoles. Jo sempre, com ha dit la Marina i el Carles, aquesta és la 7ª trobada, jo sempre començo dient que m'encanta estar en aquests espais per l'energia que es viu. Jo no vinc de l'entorn d'educació. Avui especialment m'encanta estar aquí perquè, si m'ho permeteu, jugo a casa. Vale? El meu nano petit, que no hi ha hagut manera que es quedés a casa, ronda per allà, perquè estudia a l'Abat Marcet, i el gran al Torre Palau, o sigui que els tinc aquí al costat. Com podem arribar? Com podem fer la transició cap a aquesta escola? Fixeu-vos que avui estem en unes jornades que parlen de millora contínua. La millora contínua, estar constantment millorant el meu centre, implica canvi continu. Heu fet canvis a les vostres escoles? Sí? Què tal ha anat? Com és això de fer canvis? Difícil? Sí? Si retomem el document que hem fet abans amb l'Antoni, coses que se'm donen molt bé, coses que podria millorar i clarament millorable, on ho posaríem? Per què són difícils els canvis? Què us heu trobat quan heu intentat fer canvis? Ens trobem de la zona de confort, inseguretat, què més? Resistències, sí? D'aquí o d'on? De tot arreu, no? A tothom ens costa fer canvis, no? No ens sentim segurs, estem amb aquesta incertesa. Fixeu-vos que qualsevol canvi, per petit que sigui, et traurà de la zona de confort. Fem una xorrada i te'l proveu de creuar els braços. Esteu còmodes? Sí? Ara proveu de creuar-los de l'altra banda. Què tal? És un canvi molt petit, però al final tots ens hem acostumat a la nostra vida a creuar-los d'una manera. Simplement tindre que canviar ens porta a aquesta situació. Això serà comú, ens ho trobarem sempre. Hem de parar de fer canvis per això? Si quelcom és difícil, si demà teniu un alumne a classe que quelcom li resulta difícil, què li diríeu? Li diríeu, bueno, va, doncs no ho facis. Va, ja, que ho faci un altre. Què li diríeu? Torna-hi, prova-ho, sí? Ja aniran sortint més fàcilment, sí? Hi ha quelcom a la vostra vida que heu après que al principi semblava molt difícil i ara ho feu de manera pràcticament automàtica? Per exemple, conduir. No? És un exemple perfecte. El primer dia que agafes el cotxe, no? Tremola tot, sí, acollonit, i ara ja vas una mica molt relaxat. Què volem fer? Volem tindre metodologies, volem tindre formes de treballar, bueno, això ha passat directament, sí? Formes de treballar que ens ajudin a agafar aquest hàbit de fer canvis. Com podem millorar i fer canvis cada cop millor? Sí? Com podem anar? Nosaltres parlem una mica del model Kata. Sabeu què és una Kata? Us sona? Algú sap què és una Kata? Sí? Kata, sí, no? Algú diu, això del vi, no. No, la Kata del vi és una altra cosa. Sí? La Kata, quan l'escrivim així, és com les arts marcials. Sabeu quan fan una Kata que estan practicant tota l'estona un moviment, fins que s'acostumen a fer-ho d'una forma pràcticament automàtica. A mi, com a referent, no m'agrada molt, no? Però una mica per l'engany, però tots hem vist Karate Kid. Pon cera, quita cera, sí? El que li està ensenyant és una kata, simplement està agafant aquests moviments. Volem fer el mateix. Volem tindre una manera senzilla de fer canvis que ens permeti que estem constantment practicant per millorar. Sí? Perquè el canvi, si el volem aprendre de veritat, ha de ser constant. No pot ser. Anem a fer un canvi a l'any. Això és com dir, jo ara vull aprendre a tocar la guitarra. Farem una cosa, no? Això, principi d'any, que tots ens fem els propòsits, no? 1 de gener, aquest any aprendré a tocar la guitarra. Llavors agafo la guitarra, durant una setmana la toco molt, després la deixo en un armari, durant 2 mesos i torno. Aprendré a tocar la guitarra. O aconsegueixo que tocar la guitarra formi part del meu dia a dia, o sempre em resultarà difícil tocar la guitarra. Amb els canvis igual. O aconsegueixo que fer canvis formi part del meu dia a dia, o sempre em trobaré fora de la zona de confort, incomoditat, resistències. Sí? El que buscarem és
com ho incorporem? Quina és la forma d'incorporar quelcom en el nostre dia a dia? De fer-ho un hàbit? Fer-ho senzill. Hi ha 1000 models de gestió del canvi. Els que heu estat al programa segurament heu sentit d'un parell almenys, dels 8 passos de Kotter, etc. De tots aquests models sempre tenen un mínim comú divisor, quelcom que és igual per tots. El que en aquests 10 minuts m'agradaria compartir és aquest mínim comú divisor, de com fer gestió dels canvis. Què necessites per fer un canvi? Senzill. Pas número 1, entén la direcció i el repte. El primer que necessites per poder fer un canvi és saber quin canvi vols fer, cap on vols anar. Els que heu estat treballant al programa, i la resta d'escoles també, però especialment els del programa, quin és el vostre referent? Quina és la vostra direcció? Què heu treballat el primer any? Algú? Sí que han dinat poc, eh? Sí? Què ens marca cap on volem anar? La visió. Sí? La visió és simplement quin horitzó cap a on volem arribar. Quin és el meu horitzó a 2 anys, a 3 anys? Segurament tota la resta d'escoles també ho també. Una visió. Sí? Què passa? Si jo tinc una visió a 2-3 anys, igual és massa. Igual no m'ajuda. Saber que dintre de 2 anys estaré a sobre un escenari tocant com si fos un músic professional no m'ajudarà. Vale? Què fem? Establim estadis més petits. Vale? Establim quin és el següent estadi en el que vull estar. Però per poder establir en quin estadi vull estar, primer has de saber on soc. I aquí entra el que comentava l'Antoni, que és difícil. Si no tenim un referent, és molt difícil saber on soc. Si arribem al claustre i preguntem, bueno, com a escola, què tal? On som? Sense un referent és difícil que ens posem d'acord. Entraran a jugar les subjectivitats, jo ho veig així, tu ho veus així. Sí? Quina és l'eina que vosaltres teniu per poder establir on soc? La rúbrica. Sí? Què fa la rúbrica? La rúbrica estableix una sèrie d'estadis que em permet mirar-me en el mirall i dir home, doncs em reconec aquí, em reconec aquí. Sí? I em permet d'alguna manera que puguem arribar a un consens entre diferents visions dintre del claustre per dir ara estic aquí. I sabent que estic aquí, on puc anar ara? Quina és la millor millora que puc fer ara? Fixeu-vos que ja no és un univers de possibilitat, ja no és, home, dels 18 eixos que hi ha, no? Tots els estadis possibles, no. Tots els que em puc moure des d'on estic ara. És el que segurament trobaré la millor millora. Tenc la meva situació, estableixo la propera situació objectiu, vull anar cap aquí, crec que la millor millora que podem fer ara és aquí, i llavors hi vaig. I hi ha vegades que per fer els canvis, anar al canvi és molt fàcil. Ei, farem això, ho fem, automàtic, ho aconseguim, ja està. Aquests canvis són senzills, però els canvis dels que parlàveu, els que us venien a la ment quan pensàveu en les resistències, en les incomoditats, són d'aquest tipus? Són directament, ei, anem a fer això i ho fem? No. El que ens trobem és que en moltes situacions els canvis, com arribar a aquesta situació objectiu, no està clar. Sí? Jo últimament, això ja és vivència personal, m'ho perdoneu, últimament m'agrada molt anar a la muntanya. Vale? Passo tot el dia aquí a Sant Llorenç i quan puc una mica més cap allà. Lo de la guitarra ja ho he descartat i m'he passat a l'excursionisme. Vale? Amb els del CET precisament estava aquest cap de setmana. Què passa quan vas a la muntanya? Tu pots anar a la muntanya de dues maneres. No? Imagineu que jo vull pujar ara a la Pica d'Estat, estic al refugi a Vallferrera i tinc un mapa. Sí? Moltes vegades tu agafes el mapa, el refugi, i el comences a mirar. I llavors comences a dir, mira, jo estic aquí, aquí està la pica, llavors estic veient que per aquí puja d'aquesta manera, compte que aquí baixa, aquí hi ha una tartera, aquí hi ha un riu, aquí, sí? I puc fer el camí. Perfecte. Un d'aquests canvis senzills. Què ens passa moltes vegades en el dia a dia? Que no tenim mapa. Sí? Que tu estàs veient la pica allà, però com arribar a la pica? No ho sé. Com arribar al següent estadi que vull estar a la meva escola, quan ningú ha fet aquest camí. Ningú ha sigut la meva escola mai, en el context en el que estic ara, volent arribar al moment on vull arribar. Com puc saber que els canvis que estic fent realment m'estan apropant? Necessito una manera que em permeti
guiar-me. Necessito una manera que, a mesura que vaig avançant, que trec un peu del refugi i camino, arribo a la següent muntanya i dic, home, ara veig que hi ha una tartera, doncs tiro cap aquí. Ara veig que hi ha un riu, tiro cap allà. Però aniré descobrint el camí, els diferents obstacles del camí, a mesura que vagi fent el camí. Sí? D'acord? Per fer això, què fem servir? En entorns on hi ha incertesa, en entorns on no sabem. Quelcom que per molts de vosaltres serà perfectament conegut, pensament científic. Quan jo tinc una hipòtesi, quan jo crec, ara vull arribar cap aquí, què podem fer per arribar cap aquí? Mira, canviem com distribuïm el pati perquè pensem que així treballarem aquestes dinàmiques. No deixa de ser una hipòtesi. No saps si realment passarà això. O et dispararàs un peu. Demà, no sé, te'l vindrà tota l'associació de mares i pares i dirà, oh, això que has fet al pati. Sí? Jo estableixo una hipòtesi, faig una predicció, la faig i llavors agafo l'evidència. Què està passant? Què està succeint? I amb això faig la següent hipòtesi. Al final el que busco és aquest aprenentatge. Entre què esperava que jo passés, què ha passat realment, què he après d'això i llavors quin és el següent pas que puc fer per arribar a aquest objectiu. Sí? De les eines que teniu al vostre abast, si la rúbrica em servia per establir on soc, on vull anar, quina és l'eina que em serveix per fer aquest camí? Sí? Les espirals. Sí? Les espirals del canvi, que algun de vosaltres ja haureu conegut i teniu el llibret, no deixa de ser un mètode que ens permet fer aquesta iteració. Estar constantment revisant el que estem fent, per què està servint, com puc agafar evidències i com puc llavors replantejar el camí que m'havia plantejat en base a aquestes evidències. Sí? Nosaltres us podem ficar un rotllo sobre les espirals, però crec que és millor que veieu experiències reals de persones com vosaltres, de mestres que les han fet servir, i per això la Lorena ens ho podrà explicar. Gràcies.